Al Telegrafies d'avui introduïm la nova obra de Montminet. assistim a les jornades Documentes. Hem gaudit amb la Festa de les Cultures. Esta setmana s'ha presentat la nova edició del Màster Oficial en Enginyeria Acústica. Presentem a Vicent Gregori. Montminet és el petit grup de teatre alternatiu del campus de Gandia, en el qual col·laboren estudiants de totes les carreres que s'imparteixen. El pròxim dijous 28 de maig a les 8 podem gaudir d'una nova obra de teatre, La Búho o no Búho. Este año hemos querido innovar haciendo una búho un poco más diferente. No hemos roto la estructura de vídeo sketch, queremos innovar, a ver qué sale y queremos que todos vengáis a ver qué sale y a ver qué os parece. Podéis lanzarnos huevos y tomates, si es lo que queréis. Esta vegada el teatre serà el protagonista. La obra tracta del metallenguatge, teatre dins del teatre, repassant algunes obres reconegudes des del seu punt de vista. Aquest semestre hem innovat en la búho perquè farem una búho constant, és a dir, serà una història que gira al voltant dels mateixos personatges, serà el teatre com dintre del teatre, i estarem els actors constantment damunt de l'escenari reduint els vídeos que normalment utilitzem com a transició. S'espera un gran acolliment similar als d'anys anteriors i l'entrada serà lliure i gratuïta. Hem assistit a Documentes, unes jornades al voltant del documental al campus de Gandia. Documentes ha acollit la projecció de 2 llargmetratges i un curtmetratge amb la presència dels seus directors i d'un dels protagonistes, Gabor Bene. Buscaba un producto audiovisual un poquitín fuera de común, no tanto institucional. Entonces, Sebastián Alfie es un director de comerciales, entonces pensaba que él podría quizás aportar algo. Y él me buscó también pensando lo mismo, que quizás yo puedo aportar algo. Pues yo lo disfruté, más que muchos otros trabajos. Yo creo que porque ya pasó tiempo y nos mejoramos, ¿no? Yo creo que soy mejor director de fotografía ahora que no veo que antes, de verdad. Este documental ha estat molt reconegut. Ha guanyat els premis Gaudí en la secció documental i va rebre 2 premis en el Festival de Màlaga i s'ha estrenat per tot el món. Documentes es una iniciativa, hemos montado unas pequeñitas jornadas sin ánimo de hacer algo muy grande ni nada de esto. Sobre todo es una iniciativa de 2 alumnos del campus, de Carlos Ripollés y de Esther Dus. Y bueno, surgió un poco pues, interesándonos por este otro tipo de cine y decidimos pues, que podría ser un buen momento para hacer una muestra y traer aquí y compartir también un poco con los realizadores o los protagonistas pues, las experiencias. Les jornades han rebut bona acollida i des de l'organització s'espera que s'organitzen jornades similars en un futur. El passat dijous 14 de maig va tindre lloc el Festival de les Cultures. Aprofitant que el campus de Gandia és un gran receptor d'estudiants d'altres nacionalitats, es va celebrar aquest acte on diferents estudiants mostraven i compartien amb el públic la seva gastronomia i les tradicions típiques del seu país mitjançant tallers i altres activitats. Me llamo Esther Blesa, soy de primero de Comunicación Audiovisual y bueno, acabo de salir un examen, me he encontrado con esto y parece una actividad súper divertida.
y no sé, animo a todo el mundo a que participe. Des de tatuatges de henna típics de Turquia fins a ous de Pasqua italians o tallers de papiroflèxia, entre altres, van rebre molta participació i no sols van atraure estudiants, sinó que també van assistir altres persones externes al campus de Gandia, tant joves com majors, que també volien gaudir d'aquesta festa i enriquir-se de les pràctiques típiques de la seva cultura que s'oferien gratuïtament. Yo soy Ruth Villanova, formo parte de la oficina internacional del equipo que hemos organizado este evento junto con 4 estudiantes, 2 de intercambio y 2 regulares y la asociación de la SN. Por falta de fechas lo hemos tenido que mover hasta mayo, entonces ya al final es más fiesta de la primavera, fiesta de las culturas, demostrar todas las diferentes culturas que tenemos en el campus que un evento de Pasqua. Ja és el segon any que es celebra aquest Festival de les Cultures que resulta tot un èxit i així esperem que siga durant molts anys més. Esta setmana s'ha presentat la nova edició del Màster Oficial en Enginyeria Acústica que imparteix la Universitat Politècnica de València al campus de Gandia. El campus compta amb grans investigadors i investigadores en el camp de l'acústica, molts dels quals són docents i traslladen els seus coneixements a l'alumnat. Bueno, pues en el máster la parte de investigación juega un papel muy importante porque el número de grupos de profesores que se dedican a la investigación dentro de nuestra escuela en el campo de la acústica pues es muy grande. Entonces, hay proyectos de muchas áreas diferentes, casi todas ellas vinculadas a asignaturas que se imparten en el máster y bueno, pues por destacar algunas, hay proyectos relacionados con nuevos materiales para la acústica, procedentes de reciclados, por ejemplo. Hay proyectos basados en diseño y construcción y simulación de altavoces, proyectos basados en ultrasonidos. Esta es una de las ramas quizás más importantes que tenemos porque hay varias vertientes. Trabajamos en ultrasonidos tanto para aplicaciones biomédicas como para aplicaciones en el contexto marino, para la detección de bancos de peces y caracterización de fondos marinos, y luego también muchos aspectos relacionados con las características fundamentales de emisión y recepción de ultrasonidos. La excel·lent formació dels estudiants del màster es trasllada a l'empresa gràcies a les col·laboracions del màster. Hi ha alumnes que poden fer el projecte fi de màster o el projecte fi de màster més unes pràctiques amb l'empresa o inclús el projecte fi de màster amb col·laboració amb una empresa o purament unes pràctiques. És algo bastante recomanable inclús. El màster obrirà matrícula de l'1 al 20 de juny. Em diuen Vicent Gregori Català i vaig estudiar Enginyeria Tècnica de Telecomunicacions al campus de Gandia. A veure, jo vaig triar telecomunicacions enfocat al món de la televisió i vaig entrar i vaig notar un canvi prou fort perquè era molta matèria nova que jo no havia tocat mai, d'electrònica, te desmotives un poquet al principi perquè penses que arribes i encara vas a agarrar una càmera, veus les instal·lacions que són molt xules, de l'estudi de ràdio, un estudi de vídeo molt bo que tenim així, i entres i és el que estàs desitjant. La relació que vaig tindre amb els professors va ser un poc... La veritat és que el primer any no vaig tindre molta relació, però després te dones compte que és molt important apoyar-te en ells per a poder tirar avant. Són matèries prou difícils i ahí és un bon apoyo, sobretot moral, a l'hora de quan tens un poquet de baixó que te diga va, tira avant i continua, que a tots ens ha passat per ahí i tots hem tingut dificultats a l'hora d'estudiar la carrera. Només vaig acabar la carrera, vaig eixir al món laboral. Vaig tindre la sort que la mateixa empresa on havia fet les pràctiques, quan vaig acabar jo, als 2 mesos, va haver un xic que era càmera i s'ho va deixar. Llavors vaig tindre sort que vaig entrar, pràcticament, a acabar la carrera, em va passar un mes i ja me van cridar i me vaig posar a treballar. Vaig tindre un parell de companys molt bons que vaig fer en la televisió, van vindre i ens van juntar els 3, van tindre un projecte en comú que van dir, mira, podíem fer una televisió turística per als hotels de Gandia. El futur, si tens una bona idea i creus que la pots tirar avant, avant. Jo, en el meu cas, com a autònom, en la meva pròpia empresa, tots els dies tirant avant com siga, reinventant-me, sempre tenim algun projecte nou, algun programa que se mos ocorrís. Per a la gent que ha fet la carrera i vol continuar en aquest món, o sigui, el món de telecomunicacions pur i dur,
jo us recomano que es reinventen un poquet, mirar a veure en la carrera de telecomunicacions quines necessitats laborals pots tindre, que avui en dia es recomanaria la programació d'apps per a mòbils o el món dels videojocs, que són dos mons en els que està donant-se prou de treball i que es pot entrar en la carrera de telecomunicacions perfectament, que es dediquen un poquet a aquest món. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa d'avui. Esperem que allò telegrafiat hagi sigut del vostre grat. Fins la setmana que ve. Danger, danger!